Bé, que es vagin ara preparant, sisplau, per fer canvis de vot, de tripulacions, de la categoria absolut femení, que sortirà Cambrils, Cagrossos de Mataró, Santa Cristina, Premià, Rem Badalona, Flix, Natació Badalona, Nàutic Pétolo i Pescadors. Es vagin preparant, sisplau, les que tinguin de fer canvi de tripulació. Bon dia a tothom. Hem començat les regates de categoria veterà masculí. En primer lloc ha sortit Club Natació Badalona, segon lloc Club Rendarenc, seguit de Cagrossos de Mataró, Nàutic de Premià, Bogadors de Cambrils, Nàutic Flix i Nàutic Tarragona. Ara potser... Sí, el que passa... Però ara potser ho pararé perquè no es veurà res. Bueno, espera. Fes zoom i encara així, que es vegi una mica. Més a prop es pot? Benvinguda a tots els equips que aniran participant. Fins que no es vegi. De rem, de sol, de club, de Deltebre, Cagrossos de Mataró, Natació Badalona, Nàutic Pétolo, Que has fotut el pal al mig de la gravació, escala! Rem Badalona, Rem Pescador, Rem Santa Cristina, Rem Jols d'Empú i Abrada, Club Nàutic Tarragona i No, ara ja no es veu. Més a prop encara es veu. No, ja està. Ho paro. Restaurant Ànima, vinga, nois, ja esteu aquí. Espera, que ara estan just al mig del pal i si no s'enfocarà el pal. Vale, quan passi fots el zoom. Que es vegi, puta mare, si es veu genial. Acaba d'arribar Ahí, Club perfecte. Nàutic Flix, categoria veterà masculí. Molt bé, nois, molt bé l'esport. Ja en tripulació de Flix, sisplau, el més ràpid possible per fer el canvi. Gràcies, no esteu aquí, sisplau. I per últim, Club Nàutic Tarragona, acaba de cantar Para un hila, guardem. la sèrie de veterà masculí. S'ha donat inici a aquesta matinal també en categoria veterà masculí. Molt bé, nois!